El 9N vàrem fer el que calia per Catalunya i per la democràcia, i punt. No cal donar-li tanta importància. Hem de passar pàgina. Esclar! Perdó. Perdó. Perdoni. Perdó. A veure. Perdó. Passa, Quico, passa, tranquil. Tu t'has pensat que jo soy tonto? Però a veure, si li va pagar 1,5 milions d'euros a un amic meu per uns informes falsos del Xavier Trias. Si ara tot el que hi ha penjat en els mercats clandestins és això. O sigui que, com que un compra informes falsos, habla con la verge i té un àngel a aparcacotxes, resulta que no té credibilitat, no? Doctor, dígame qué me pasa. Esto es un sinvivir, por favor. La resposta la té ella mateix. Vamos a ver, Quillo, que nadie mueva un dedo que es mío. Caramba, con los varones. No se puede negar que he conseguido unir a todo el socialismo. ¿Cuánto tiempo lleva ahí? 3 semanas. Se ha quedado atrapado. No puede salir ni para el partido ni para el Banco Mundial. Ya le dije a Mariano que no metiera a Soria en la puerta giratoria. ¿Podéis sacarme ya de aquí? Me estoy mareando. Estem a punt. Prenem més lents que el tren que va a Puigcerdà. En collençam! En collençam! Del postautonomisme a la preindependència m'he perdut. En coi som. Catalans, catalanes! Us he d'anunciar que farem un referèndum sobre la independència. Ahir el... Ai! Acabo de tenir un déjà vu. Ja sabeu, aquella estranya sensació de viure una cosa que ja has viscut prèviament. Catalans, catalanes! Us he d'anunciar que farem un referèndum sobre la independència. Ahir el... Ai! Acabo de tenir un déjà vu. Catalans, catalanes! Us he d'anunciar que farem un referèndum sobre la... Dependència? Catalans, catalanes... Us he d'anunciar que farem un referèndum sobre la independència. Catalans, catalanes... Us he d'anunciar que... Prou! Em nego a tenir un altre déjà vu. Això no ho hem viscut abans. Aquesta vegada el referèndum serà vinculant. Ui, tant... Suspendido? Vaja, com el 9N, no? Doncs no, aquest cop serà diferent. Anirem a totes. Suspendido? Vaja, com el 9N, no? Doncs no, aquest cop serà diferent. Anirem a totes. Ui. Suspendido? Vaja, com el 9N, no? Doncs no, aquest cop serà diferent. Anirem a totes. Estamos a tu lado, estamos contigo, a pesar del ostión que te has metido. ¡Líbranos de Rajoy y del PP! ¡Por Dios! ¡Líbranos de ellos! ¿Por qué? ¡Solo intento animarte! ¡Líbrate de la bajona! ¡La bajona no perdona! Pues anímame en voz baja, que tengo el tímpano más agujereado que un queso gruyer. ¡I'm so greu!
Crido perquè no sentis el que et diuen els crítics! ¿Com? Que no puedes governar! Que no sumas, inútil! Líbranos de ti! Por la Virgen, líbranos de ti! Susana, ¿qué haces? ¡Hola, Susana! ¿Cuánto tiempo? ¿Qué tal la familia? ¡Dales! ¿Qué haces así? Esto es un homenaje a mis tierras queridas. Galicia y País Vasco. Te alegras porque ahí no nos ha votado ni el Tato, ¿verdad? No seas paranoico. Yo voy así pues porque soy de padre vasco. Ahí va la hostia. Ozu y Gorgaspacho. ¿Y lo de Galicia por qué es? ¿Porque eres una meiga? ¿Te crees que es porque soy guapo soy tonto, verdad? ¡Pues no! ¡Sé que quieres mi silla! Puede que sí o puede que no. Los gallegos nunca se sabe es si subimos o bajamos. ¡Ay, Miquel! Este sábado en el Congreso los varones me van a crujir. Si no sobrevivo, no des mi cuerpo a la ciencia. Que me dissequen y me admiren. Au, va, Pedro, anima't. Pensa que hi ha gent que està molt pitjor que tu. Ja veus tu. 10 anys després ja estic com quan vaig començar. Amb pilotes. Us he dit que a un testicle li parlo en català i a l'altre en castellano? Parece que los tengo cabreados. Medio PSOE me quiere desterrado. ¿Qué va a ser de mí? ¿Qué va a ser de mí? Felipe y yo hacemos buen equipo. Quitando al gal, el viejo es un buen tipo. ¿Qué va a ser de ti? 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 Miénteme y di que no estoy solo. Ay, por Dios, es que me montó. Me quedo aquí. Yo me atrinchero. Es tonto, sí. Me matarán, están por todos lados. Hace dos meses que voy al baño armado. Quiero hacer pipí, pues quiero hacer aquí, pipí. Pues súbete aquí. Quiero seguir. Abstente un poco. Un sí a Rajoy. Hay que estar loco. Y no me moverán, que vengan los varones, y aquí me encontrarán, aullando fuerte, que no, copón, que no, que no, que no. Esto es el fin, solo aspiraba a ser mejor que Rubalcaba. El grupo Prisa irá detrás de ti. Con Tinta y Billy te van a destruir. Y yo en mi yate vivo tan feliz, poniendo crema a Carlos Slim. Y el grupo Prisa irá detrás de ti. Con Tinta y Billy te van a destruir. Y yo en mi yate vivo tan feliz, poniendo crema a Carlos Slim. És que em pensava que m'havia caigut una lentilla. Resulta que era una oliva de la mortadela. Quina gràcia, eh? Jo ni tan sols porto lentilles. Penses atendre'ns o no? Ei. Com va? Per aquí. Ens demanes què volem o què?
Bon dia, què? Què desitgen? Saps que ens vindria molt de gust? Sí, sí, però molt, molt de gust. Tenim coca de vidre. Ei, boníssima, eh? Posa'ns un croissant de... xocolata. No me'n queden. Sí que me'n queden, sí. I ni una metàfora, eh? Va, tonto, no posis aquesta cara. Si han votat a favor del president en la qüestió de confiança. Ja, ja ho sé. Des de principis de setembre ho sé. A sobre vau fer spoiler. Doncs... què vols que et digui? Tampoc n'hi havia per tant. Què? Cobra-te'n... 3. Ja la tornareu a liar, ja. Toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy together. Ai, quina alegria! Per fi hem aconseguit unitat per tirar endavant el full de ruta. Oi, sí. Quina alegria. Escolteu, nois, què us passa? Hauríeu d'estar contents, tenim el suport de la CUP. Estem molt contents de deixar tot el suport en mans de l'esquerra radical, oi, Jordi? Contentíssims. Escolteu una cosa. Que vosaltres sou dels meus! Mira, estaves més content l'endemà de les eleccions gallegues, oi? Què passa? En Feijóo és de centre. Sí, en aquesta foto surt exactament en el centre del vaixell. I aquest és un narco. Oh, sí, ja ho sabien. Parlant de vaixells, estem tots al mateix, oi? Des de la CUP creiem que ara és el moment de donar suport al nostre president. Nosaltres creiem, creiem que les nostres bases han de poder opinar. No, no podem deixar que una minoria segresti el procés. Nosaltres donem suport al procés, eh? Sempre que el president faci un pas al costat. Concretament al nostre costat. El procés ara demana unitat. Oh, per favor, sembleu uns grupis del president. Home! Jordi! De veritat, eh? Home, ja ni un tip, eh? Això és el que passa quan deixes el procés en mans de moderats. Ens enviarem a la paperera de la història. Oriol, no penses fer res? Digues alguna cosa? Qui? Jo? Ja t'ho faràs. Tu vols apropiar-te del Rui. Tu fas el discurs més xulo. Tu et penges la medalla de convèncer la CUP. Tu et menges tot sol el croissant. Tu. Doncs ara ho soluciones tu. Diria que això del croissant li ha dolgut especialment. Nosaltres també marxem. Aquí no ens hi volen. Bé, sort que encara us tinc a vosaltres. Des de la CUP volem deixar clar que el nostre suport era només per la qüestió de confiança.
Ja és ben bé que això de la confiança fot fàstica. I què és el primer que fas quan et lleves? Pactar. Menjo Choco Crispies! Maldigo a Rejón. Y luego al despertador. Esperar 5 minutitos más. O una legislatura más. Miro l'agenda del dia i ploro. Què estàs intentant canviar? El capitalisme! La Constitució! Mis gafes. O no? Què és el que més valores d'un soci? Que no sigui d'unió. Que mantingui el cap fred! A mi, mentre vulgui pactar. On estaràs d'aquí 10 anys? ¿En una eléctrica? Conspirando contra el nuevo líder del PSOE. I després, la divisió de Podemos a Polònia. Esteu completament dividits en dos bàndols. Sí, Errejoners i Pavlivers. ¡Ey, qué somos! ¡Pavlivers! Xavi, tenemos baile propio y todo. Mira, uno y... Con a la derecha, con a la izquierda, un paso adelante a la mierda de Errejón. Motor Múnich patrocina aquest espai. Quan surts per fer el viatge cap a Itaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixents. Perdoni, qui creu que ha guanyat? En Rivera. I vostè com hi ha ajudat? Fent-me fotos. Podríem parlar de Victòria Indepe? No, de cap manera. Són 2 milions de catalans manipulats pel senyor Mas. Alguns es creuen que no estimem Catalunya. I això no és veritat. És Catalunya la que no ens estima a nosaltres. Ens estimem a Catalunya. Ens estimem. Ens estimem. Tinc el candidat que busques. Candidat? No. Hauria de ser una dona. Cap problema. I també estaria bé que fos... Palestina. Sí, molt bé. Ja està. I embarassada, de 6 mesos. Aquí Josep Antoni i els seus votants. Per mi no us preocupeu. Trobaré un lloc per l'espai on criticar. Crec que el Conde vol obrir un diari al mar. I si seguim així, amb aquests nivells de CO2, l'any 2020 ens podem tirar de cap al mar des de l'avió del Tibidabo. Què ho has entès, fill? Entre tots? Hem de lluitar contra el canvi climàtic. És per això que ens alegrem que el dia sense gotxes fos un èxit, perquè nosaltres som ecologistes. Però, papa, si som ecologistes, llavors per què el dia sense cotxes et vas passar tot el viatge a l'escola insultant la Colau? Perquè va ser un rampell. Parlen-vos, conduir posa molt nerviós, però nosaltres som ecologistes. I llavors per què la mama agafa el cotxe fins i tot per anar a comprar el pa? Home, perquè el pa s'ha de guardar ràpid, perquè si està massa temps fora, perd les vitamines. Això no és el suc de taronja? I el pa també, el pa també. Però que consti que nosaltres som ecologistes. I si som ecologistes, llavors per què tenim un 4x4 amb 3 tubs d'escapament? Això ton pare, que va tenir una mala crisi als 40. Ei, que t'ho vaig consultar. I em vas dir que preferies això a que em tatués un tribal al cul. No, jo hauria preferit que acceptessis l'edat que tens. Ui, hauria preferit. Fins, nosaltres som ecologistes. Sí. Si encara me'n recordo de la cançó aquella de... Ui, sí. Encara que siguis de plàstic... Jo si no ets el groc, el marró, no és així la cançó. Si som ecologistes, llavors... Vale, ja, nen! Mira, agafem el cotxe, perquè preferim estar tancats en un lloc còmode que caminar 10 minuts fins al metro, que està ple de gent i fa pudor d'aixella. Ho has entès, ara? Però, papa, per no fer pudor d'aixella, la gent hauria d'usar desodorant. Molt bé. I la majoria són en esprai, que emet unes... Mare, prou, mira, saps què et dic? A la teva habitació. Però, papa... A la teva habitació, ara mateix.
i deixa de comportar-te com una criatura. Mira, carinyo, et volia comentar una cosa. Ara que em faré 45, què et sembla si m'apunto a skate? Com? Skate! Ai, Miquel, la veritat! Escolta, skate no contamina! Quin és el millor invent de la història? L'Artur. Si vostè em pregunta quin és el millor invent de la història, jo... El 9-N. Home, el Rui. La Rui! Què es necessita per tirar endavant una idea? 176 escaños. Va, si em deu n'hi ha prou. Quin talent t'agradaria tenir? Ser més com l'Artur. Potser ser més de Girona. Jo només vull tenir el mateix talent que tenen a Escòcia, al Quebec... Quin ha estat el millor consell que t'han donat? No escoltis cap tertúlia. Un que em va dir l'Artur. Deixa de perseguir-me o trucaré a la policia. Sigui així, Pablo. Sigui així. Me lo digo a todas horas. Què diu la gent quan parla de tu? Que em votarà. Imbécil, tonto, idiota. Incluso algunos, hijo de la gran puta. Ah, y tonto del cul. I jo no tinc per costum parlar del que els altres diuen de mi, diguem. Quin ha estat el teu fracàs més gran? Este tema lo lleva Rejón. T'ho dic després de les properes eleccions. ¿Solo puedo escoger uno? Bona tarda. Buenas tardes. ¿Viene por parte de Iglesias o por parte de Rejón? Caram, que es una boda esto. Pues no, más bien un divorcio. Y no hace gracia. Mal Pablo, voy a hablar mal Pablo. Póngase esto, es el nuevo protocolo. ¿El nuevo protocolo? Xavi. Xavi, estoy aquí. Pablo. ¿Pablo? ¿Ets tú? No, hombre, estoy aquí. Que me tapaba Julián. Ei, què passa? Julián és de los nuestros. Però què us ha passat? Esteu completament dividits en dos bàndols. Sí, Errejoners i Pablivers. Ei, què somos? ¡Pablivers! Xavi, tenemos baile propio y todo. Mira, uno y... Con a la derecha, con a la izquierda, un paso adelante a la mierda de Rejón. Però això és més greu del que em pensava. Què va, és normal. Mira, hay gente que es más de montaña y gente que es más de mar, ¿verdad? Sí. Pues imagínate que yo soy una montaña y Rejón un mar gilipollas. Ei! Per ser, on està l'Errejón? En el baño, haciendo tweets contra mí. Ei! Sí, hombre, sí, fanáticos. Hay que seducir a todos los votantes, ser transversal. ¿Quieres ver algo transversal? Toma. Como ves, tenemos un debate sano y constructivo. Necesitamos un discurso más amable. Ay, que sí, que sí. Julián, vete a enseñar amabilidad al tonto ese, va. Precisament venia a dir-te que Catalunya, Iniciativa i Podem han tingut les seves diferències i les han superat, sense fer tot aquest espectacle. Sin montar un espectáculo? Bé, un dia el Rebell va estar a punt d'hostiar-se amb el que us convidaran un dinar, però va ser per veure qui agafava l'última botifarra. Pero si pelearse en público es lo mejor. Lo que no se gana en las urnas, se gana en audiencia. ¿Vos dir? Claro que sí, hijo mío. Mira, coge mi móvil y graba eso. ¿No queríais Juego de Tronos? ¡Pues toma, batalla de bastardos! ¡Anticapitalismo! ¡Socialdemocracia! Són imatges del primer dia del curs polític a Madrid. Els polítics tornen a la feina després de 3 mesos d'inactivitat. 3 mesos tocant-se els ous! Això ha fet que a l'entrada del Congrés es produïssin escenes com aquesta. Pobret, està espantat. És el seu primer any al grup mixt i no coneix ningú.
Jo no vull estar sol. No, Quico, va, home, tranquil, si jo entraré amb tu. Eh? Avui és el procés d'adaptació i em deixen quedar amb ell una horeta i mitja. Eh? Bé, si volen, jo em puc quedar dues hores, eh? O tres. Quatre. Algú vol dinar amb mi? No vull ir! Sempre dieu que serà la meva última legislatura a Madrid i al final... Sempre he de tornar, no vull! Va, que et prometo que aquest serà l'últim. Ui, mira què t'he portat. Ui, què és això? Què? Així no et sentiràs tan sol. He portat la seva joguina preferida perquè així l'ajuda a sentir-se més a prop de casa, diguem-ne. Vinga, va, corre, va, que faràs tard. Va, que faràs molts amics. Vinga, va, afanya't. Ui! Algú m'ha fotut l'entrepà! Oriol! Madrid ens roba, ja t'ho deia! El curs actual començarà amb les mateixes mancances que l'any anterior, sense govern ni cap candidat amb opcions de presidir. Yo soy contento porque había un niño, el Pedro, sí, que me hacía bullying. Y no me aprobaba la investidura. Pero por suerte en su casa lo han castigado. Y creo que lo van a echar. Sí. Es preveu que aquest curs polític sigui més curt de l'habitual i és molt probable que torni a acabar a les urnes. Amb tantes eleccions, els polítics es queixen que així és impossible conciliar vida familiar i electoral. Conciliar vida laboral i familiar és... responsabilitat de tots. Tots tenim dret a gaudir d'estones amb la família. Potser després passem 5 minuts amb els nens i ja volem llançar-los per la finestra. Però tenir temps per odiar els nostres fills i filles és un dret reconegut per les Nacions Unides. Per això, al 012 et proporcionaran un bon llistat d'insults per engegar la merda al teu cap. A veure, tenim vés a cagar imbècil o fota't els teus horaris abusius pel cul o també des d'avui et farà les fotocòpies de puta mare. Inútil. Sense feina, conciliar és molt més fàcil. 012. La Generalitat al teu costat. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Felipe González, que el carrer Gènova t'esperen per donar-te el carnet del partit. Aquí continuo. He superat la moció de confiança. Mai vaig dubtar que la superaria, perquè la meva gestió ha estat impecable. He seguit escrupolosament el full de ruta. I perquè la CUP també em va dir que em donaria suport, encara que portés el gos a pixar al pi de les tres branques. Sí. Aquests de la CUP han resultat ser bons nanos. Discrepo. Compte. Aquests de la CUP són uns barruts. Què passa? Sí, anem al mateix perruquer. Tu ets un colom, no? Huh? Ai, quina gràcia. Et feia més alt. Bé, és que normalment vaig amb una columna sota. Que t'han sortit canes? Caques. M'han sortit caques. Els putos coloms. Els ocells, vull dir, no la meva família. Ja. Escolta'm, has sentit que els teus amiguets de la CUP em volen treure el monument? A mi, que sóc un símbol de les Rambles, com el Liceu, la Boqueria, els carteristes... Mira, jo no vull merders amb la CUP. A més, si el president Mas va fer un pas al costat, no entenc per què tu no pots fer el mateix. Vull dir... Si jo faig un pas al costat, tinc una caiguda lliure a 50 metres. Bé, és igual. No necessito la teva ajuda. Ara mateix engegaré una campanya a Twitter perquè el poble em salvi. Vols que ho faci? No, perfectament. Va amb accent. Ara. És igual. Et fa res que em dirigeixi a ells? Els espectadors? Directament, sí. Ah, sí, fes. Últimament aquest monòleg sembla el conyo de la Bernarda. Tu, endavant. Molt bé, quina és la meva càmera? Aquella d'allà. Ah, aquella. No, aquesta. No. Ara. Aquesta. Catalans, catalanes, Pinta, Niña i Santa Maria.
Potser sóc un símbol de l'imperialisme, d'acord? Però no em jutgeu per això. Em vaig passar mesos a alta mar, rodejat d'homes, amb unes condicions higièniques nefastes. Penseu que per rentar-nos la cara ens escopíem els uns als altres. No ho he passat prou malament, ja. A més, i si al final es descobreix que era català? Aleshores, què? A Catalunya no teniu tantes figures internacionals, eh? Per qui em substituiríeu? Per una estàtua al Ferran Adrià aguantant una paella? Va, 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 per favor. El millor serà... Perdó, que et trobes bé? Un grup de turistes que ha entrat per on no tocava. Por la otra puerta, por favor. No, the other door. Yes, Pepe, que acabo, espero que acabo, espero que acabo. Catalans, catalanes, Felipe González, que al carrer Hanau t'esperen per donar-te el carnet del partit. Visca Catalunya. Però Girona més! Estamos a tu lado! Que no, cojón, que no, que no, que no. Esto es el fin. Ja parlem amb tu, ara que estem sols, què et semblaria ara que compleix? Perquè això no... no et baixa, eh? Què? Està fixa. Au. No baixa. No. Va, Pablo, vull parlar amb el Pablo. Ui, s'ha ido la llum. Què sabràs de Pablo, eh? Sí, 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 no, no, ho podré tornar a fer. Ho podrem tornar a fer, perdó. Oi que sí? Ho podrem tornar a fer. La p... però us porta l'entrepà! Volia comentar una cosa. És que si t'està rient, ja. He superat l'emoció de confiança. Mai vaig dubtar... Què fas, maricó? El que vols que faci? Espera't aquí! No, però no, que t'he sortit, polleta. Hòstia, putos aficionats. Ah, vull entrar! Poniendo crema a Carlos Slim. Què et sembla si m'apunto a skate? Com? Skate!